L'església de Moixent s'ha posat mans en l'obra i ha iniciat una sèrie d'actuacions per a restaurar la cúpula major, que presentava greus signes de deteriorament amb perill inclús de despreniment. Les millores es financen gràcies als donatius dels feligresos que als últims 4 anys sumen la quantitat total de 45.388 euros. L'església es va construir de 1881 a 1889. De les teules hem pogut conservar unes 94 teules senceres, de les quals estem oferint a les persones a canvi d'un donatiu per a que tinguin un record, en el qual també hem posat una etiqueta, podríem dir, de record per a que la gent la pugui tindre. El treball s'utilitzarà el mateix però sense tant de material, perquè s'ha vist que la cúpula tenia molt de material i les teules seran tejas Borja i serà quasi la mateixa tonalitat de color. De la cúpula s'estan canviant les teules per unes millors per a que suporten les inclemències del temps, mentre que les antigues que s'han pogut salvar passaran a disposició dels veïns que les vulguin a canvi d'un donatiu mínim de 10 euros. També caldria dir que quan hem muntat els campaners a llevar les 94 teules que hem pogut conservar, el dia 2 de novembre, en aquest cas vaig poder ser jo, qui va poder llevar una teula i tenia escrita una inscripció que posava «La experiencia es el patrimonio de la virtud». I ha sigut l'única teula que s'ha pogut conservar en una inscripció. Possiblement hi hagueren més, però com estaven damunt en una capa de morter i a sobre s'anaven llevant-la, possiblement s'havia perdut, però ha sigut l'única teula que tenia una inscripció. Pel que fa a l'enorme creu que corona la coberta, serà tractada amb anticorrosiu, es pintarà i es reforçarà la base. Pel que fa a la bola situada baix de la creu, es té previst fer una nova, ja que l'actual es troba en mal estat. La bola que s'ha llevat, que és la segona bola de la cúpula, s'ha tingut que llevar perquè tenia molts forats, degut a pareix que la gent s'avorria molt i tenia que fer alguna cosa. I pareix que té molts forats degut segurament a balinaes o el que fos. Entonces, ara se va fer una nova bola en un acte introduïda sobre tota aquesta restauració perquè coste per el temps i aquesta serà la tercera bola que tindrà la cúpula de l'església major, l'església de la cúpula major de Moixent. El projecte de restauració comprèn també la reparació de la cúpula menor, la del Santíssim Sagrament. A més de reteular-la, aquesta coberta necessita la restauració dels finestrals, les vidrieres i els seus accessos. Però aquestes no són les úniques millores que s'estan realitzant al temple de Moixent. També s'ha restaurat la sarga del reliquiari, una peça que data de l'any 1896 i per a la qual la Diputació ha destinat 3.500 euros. Una vegada que la sarga estiga restaurada, els campaners la traslladaran al Museu Pare Moreno, que és on custodien i mantenen les peces. Primerament se llevarà el bastidor, que està corcat pràcticament, i se desplegarà tota la tela i després ja se llevarà tota la brutícia que té acumulada, se li passaran dos passades de vernís i se tornarà a repintar. Amb aquestes millores de l'església, els fidels de la parròquia Sant Pere Apòstol de Moixent es preparen per a donar la benvinguda a les celebracions de 2014 pel 125 aniversari de la seva construcció.